pues vamos a sacar a... Voy a poner esta moda avión. ¿Le decimos que... ¿Sí? Sí, no canvia. Bé, crec que ja estem tots. Comencem. Bona tarda a totes i a tots. Crec que tots aquí ja em coneixeu, però igualment em presento. Soc Dolors Guiu, agent d'Igualtat i Diversitat d'aquesta casa. Primer de tot, donar-vos les gràcies, tant els que esteu de manera presencial com els que estan connectats per Zoom. Seré molt breu. Avui ens reunim per retre homenatge a les dones, a dones amb capacitat de crear, de reivindicar, de transformar. Les dones que tenim avui aquí són testimonis de dones valentes, dones que no demanen permís per ser-hi, que hi són, amb tota la seva força i el seu talent, dones que han desafiat mirades i prejudicis, obrint camí per totes nosaltres, allà on sovint hi havia barreres, músiques, ballarines, escriptores, artistes que amb la seva mirada ens recorden que la cultura és més viva, és més rica i és més transformadora quan hi som totes. Aquest és un espai de trobada, de reconeixement i sobretot d'aprenentatge. Gràcies per ser aquí i sobretot gràcies a les dones que estan aquí sentades perquè compartiran la seva experiència amb nosaltres, que de ben segur ens emocionarà i ens inspirarà a totes. Passo la paraula a la Maria, vicepresidenta del Consell Territorial. Moltíssimes gràcies, Dolors. Moltes gràcies a totes i a tots. Gràcies a les persones que esteu també, no només aquí de manera presencial, que tenen que donar les gràcies, sinó també a les persones que esteu connectades per Zoom. Doncs ja en coneixeu segurament d'altres actes. És un plaer poder ser avui aquí en aquest espai tan reconfortant, tan nostre, que ja l'hem fet les dones. Que no se m'oblidi, excusamos al senyor Enric Botí, que a més li feia molta il·lusió seria avui aquí, delegat de la ONCE Catalunya, però que per motius d'agenda i molt a su pesar, de veritat, perquè normalment ell està en aquests actes, no pot estar. Donar les gràcies que està a punt d'arribar la directora d'Equitat, Treballs i Corresponsabilitat del Departament d'Igualtat i Feminismes, a la senyora Saray Espejo Benito, i donar les gràcies també a la Elisabet Valenzuela, directora dels Serveis Territorials a Barcelona del Departament d'Igualtat i Feminismes de la Generalitat de Catalunya. Moltíssimes gràcies. Invisibilitzades, les dones amb discapacitat. ¿Os suena esto? Y en el món de l'art també. Des de la Fundació 11 tenim l'exemple il·lustratiu que és la Bienal d'Arte Contemporani, on denunciem aquesta invisibilització. Malgrat la seva força, creativitat i el seu potencial expressiu que tenen les dones amb discapacitat. En la seva darrera edició, més del 70% de les artistes participants eren dones amb discapacitat.
moltes de les quals utilitzen el seu art per denunciar estereotips, discriminacions i silencis imposats. La nostra reivindicació no només és simbòlica. Organismes internacionals com la UNESCO han alertat que les dones continuen sent infrarrepresentades en la direcció cultural, treballen en condicions precàries y pateixen discriminacions persistents. Por eso exigimos que la igualdad de gènere ocupi un lloc central en las políticas culturals de tots els països. Mujeres que no solo destacan por su talento artístico, sino también por el impacto social que generan. I aquí tenim moltes dones que generen aquest impacte en la societat. Sino también por esa visibilización, ¿no? La visibilización de la discapacidad, rompiendo barreras, obrint camins per futures generacions d'artistes dones amb discapacitat. Artistes i organitzacions que demostren que la discapacitat no és cap impediment per al desenvolupament artístic i que la discapacitat en l'art enriqueix a la cultura i a la societat. Avui tenim, com ha dit la Dolors, i ara us presentaran les moderadores, el plaer de comptar amb algunes d'aquestes dones. La cultura no pot complir la seva funció transformadora si continua deixant fora col·lectius sencers. L'espai i l'altaveu que tenim avui aquí en la sede de la ONCE Catalunya, com sempre, ens serveix per donar veu i presència al talent de les dones amb discapacitat. Invitamos a subir aquí a l'atril a la senyora Mercè Batlle, presidenta del COCARMI, Comitè Català de Representants de Persones amb Discapacitat, que ens dirà unes paraules. Moltíssimes gràcies a tots i totes. Molt bona tarda a totes i a tots. És un plaer en nom del COCARMI poder donar-vos avui la benvinguda a aquest acte de crear, reivindicar, transformar dones amb discapacitat en l'art i la cultura, que celebrem avui en el marc encara del Dia Internacional de les Dones, que, com sabeu, va ser el dia 8 de març. Aquest 8 de març, com cada any, va ser una jornada de reivindicació i de memòria col·lectiva. Ens va recordar, i ens segueix recordant, que els drets de les dones no han estat mai una concessió gratuïta, sinó el resultat de dècades de lluites feministes, d'organització i de perseverança. Però també és una jornada per mirar el present, amb una mirada crítica i preguntar-nos quines desigualtats persisteixen encara avui i quines veus continuen sense ocupar l'espai que els hi correspon. En aquest context, és imprescindible parlar de les dones amb discapacitat. Durant massa temps, les dones amb discapacitat han quedat en una doble invisibilitat. Dins de les polítiques de la discapacitat, sovint s'ha ignorat la perspectiva de gènere i dins de les polítiques d'igualtat, massa sovint s'ha oblidat la realitat de la discapacitat. I això impacta directament en tots els àmbits de la vida: l'educació, la salut, l'ocupació, la participació social i, pel que avui ens ocupa, l'accés a la cultura i el reconeixement com a creadores. Per això és tan important que avui ens trobem aquí per parlar d'art, cultura i drets. Perquè la cultura no és un àmbit accessori. La cultura és també un dret humà. És un espai de participació, d'expressió, de construcció d'identitats i de transformació social. I quan una societat limita l'accés a la cultura o la invisibilitza en determinades veus, el que està limitant en realitat és l'exercici ple de la ciutadania. L'accés a l'art i la cultura està també reconegut per la Convenció Internacional sobre els Drets de les Persones amb Discapacitat de les Nacions Unides. Aquest any, quan compleixen 20 anys de la seva aprovació, un aniversari ens convida a mirar enrere per reconèixer tot allò que hem aconseguit, però també a mirar endavant,
amb determinació per continuar avançant. L'article 30 de la Convenció reconeix el dret de les persones amb discapacitat a participar plenament en la vida cultural, a tenir accés a materials culturals en formats accessibles, a gaudir dels espais culturals i també, i això és especialment rellevant avui, a desenvolupar i expressar el seu potencial creatiu, artístic i intel·lectual. Aquest dret no és només una qüestió d'accés a l'art i a la cultura com a públic. És també el dret a crear, a ser reconegudes com a artistes, a explicar històries i a transformar imaginaris. I aquí és on les dones amb discapacitat tenen molt a dir. Quan una dona amb discapacitat crea, no només està produint una obra artística, està aportant una mirada que històricament ha estat silenciada. Està qüestionant estereotips sobre la discapacitat, sobre el gènere i sobre el paper de les dones en la societat, i està ampliant els marcs des dels quals entenem la cultura. L'art té aquesta capacitat extraordinària, fer visibles experiències que sovint han quedat als marges i generar nous relats més diversos, més plens i més justos. Però perquè això sigui possible, cal que eliminem les barreres que encara existeixen, barreres físiques, sensorials i comunicatives, que dificulten l'accés als espais culturals. Des del COCARMI i des del grup de treball de gènere que ha impulsat aquest espai, treballem precisament amb aquest horitzó, avançar cap a una societat en què les dones amb discapacitat puguen exercir plenament els seus drets en tots els àmbits de la vida. I això inclou, sens dubte, el dret a participar i a crear cultura. I 20 anys després de l'aprovació de la Convenció, reafirmem el nostre compromís amb una societat que no deixa ningú enrere i en què totes les nenes i dones amb discapacitat puguin crear, participar i transformar el món a través de la cultura. Moltes gràcies per acompanyar-nos i esperem gaudiu de l'acte. Bé, doncs donem pas a la primera taula rodona, titulada Banc d'Històries, l'art com a eina d'expressió i transformació. Modera la taula Esther Jolong, membre del Comitè Executiu de COCARMI i cocoordinadora del grup de treball de gènere. Endavant. No sé si ara sí funciona. Doncs benvingudes i benvinguts tots. Aquí jo tinc la tasca, m'han posat la tasca de vigilar el temps, sobretot. Però esperem que el fet de donar-vos paraula no vingui molt limitat, d'acord? El que sí que, una mica per poder-vos preguntar a totes la relació que vosaltres teniu amb l'art, aquí el títol és Banc d'Històries, l'art com a eina d'expressió i transformació, doncs una mica volíem preguntar-vos, tenim la curiositat i tenim la necessitat de conèixer, doncs una mica sobre la vostra persona, sobre el vostre art. Jo us les presento. En primer lloc tenim la Marta Rodríguez, que és ballarina, aliant la troca. Aquí al mig tenim la Dolors Torrents, que és artista creativa i il·lustradora. I per fi tenim aquí la Georgina Navarro, música i pianista, que els que hem arribat d'hora hem tingut l'honor i el plaer de sentir-la tocar, però em sembla que alguna cosa més tindrem. Aleshores, jo us volia preguntar, i si voleu fem la mateixa pregunta a les tres, la responeu i després anem passant, i així podeu anar-vos complementant. En primer lloc, seria la primera pregunta, quin art fas i què t'agrada d'aquest art? Et sembla si comences tu, Marta? Va bé? Sí. Jo soc la Marta Rodríguez i formo part del col·lectiu Liant la Troca. El col·lectiu Liant la Troca és una companyia de dansa. Què és el que fa? És el que fa la característica del grup més important per mi, pues que som una companyia
molt diversa. Som tant els integrants, hi ha gent que té discapacitat i gent que no la té, però som gent molt diferent. Hi ha gent de totes les edats, de totes les orientacions sexuals i jo crec que el tret més important primer és la diversitat i segon és que no deixem a ningú enrere i creem entre tots i totes les peces. Molt bé. Dolors, vols agafar el micro? Hola, se sent? Sí. Va. Bueno, el meu art és figuratiu, simbòlic i és un estil semblant a l'il·lustrador Miguel Gallardo i el que més m'agrada del meu art és veure el procés, l'evolució del que jo estic creant amb aquella idea i aquella idea va evolucionant i és bonic veure el procés del que tu vols reivindicar en aquell moment, no? I és interessant. I sempre m'ha agradat expressar tot el que em preocupa i em remou i expresso la por, la ràbia, etc. Moltes coses. Molt bé. Ara el teu torn, Georgina. Sí, a veure, en el meu cas l'art doncs, és la música i llavors doncs, toco el piano des de petita, canto i a part també toco la flauta travessera i musicalment estic a diferents grups de música, així com una coral de gospel i un grup de música celta en els quals hi participo doncs, cantant. Molt bé. Doncs podem dir que tenim una varietat important. Estem, no sé si totes les muses, però unes quantes les tenim aquí representades amb la feina que fan a través vostra. Expliqueu-nos com us agrada l'art per expressar allò que sentiu o que penseu. És a dir, podem expressar-ho de moltes maneres, podem dir, podem posar mala cara, podem posar bona cara, però vosaltres heu decidit fer aquest camí a través de l'art. Com us ajuda això? És més fàcil fer-ho a través de l'art que no fer-ho? Que m'agrada expressar, doncs, a través de la música expressem sentiments, perquè el coreògraf no ens diu, no ens marca cap coreografia, poder ens diu, jo vull que intenté trobar aquesta sensació. Per exemple, ballar delicat. I després, cadascú de nosaltres, dins de la nostra corporalitat o la nostra diversitat, ens portem això al terreny. I, per exemple, jo el que faig servir molt és la cara, perquè no tinc molt moviment al cos, però la cara sí que expresso molt. I, per exemple, faig molts gestos amb la boca, amb els ulls, amb el somriure. I a partir d'aquí intentem tots connectar amb el públic i arribar. La veritat és que les peces arriben a molta gent i quan fem bolos la gent queda molt contenta, s'emociona i volen que tornem. Molt bé. Sí que el que més ens agrada, el que més t'agrada a tu d'expressar l'art és que hi ha algú a l'altre cantó, Sí. per veure aquell art. El Molt bé. públic. Molt bé.
I tu, Dolors? Jo el que m'agrada expressar és sobretot el que sento i des de la part emocional, espiritual i mental. I, bueno, jo soc bastant mental i quan hi ha alguna que em fa molta ràbia ho he d'expressar en aquell moment, no? Tristesa, por, amor, el que sigui, i això m'ajuda a alliberar de moltes càrregues i m'ajuda a alliberar càrregues frustrants i de la no acceptació de coses que no puc sofrir. Treballo amb diferents tècniques, amb collage, amb pintura acrílica, llapis de color, etc. Diverses tècniques. Molt bé, això t'ajuda a resoldre les teves situacions. Molt bé. I tu, Georgina? Jo en el meu cas m'ajuda a expressar, o sigui, jo en el meu cas en quant a la música, la manera d'expressar les emocions és a través de la música, però bé sigui cantant, perquè també m'han ensenyat vaig estar amb un professor de cant particular amb el qual, a part d'ensenyar-me la tècnica del cant, em va ensenyar a saber transmetre les emocions quan es canta qualsevol cançó, sigui del ritme que sigui. Però a part també mostro les emocions bé sigui cantant o bé sigui tocant el piano, la flauta, perquè m'han ensenyat això, a saber transmetre tant a l'hora de tocar com a l'hora de cantar. Puc donar fe perquè canvies la veu completament quan cantes una peça o una altra. Sí. Això ho he notat, sí. Anem a la tercera, va, que anem bé de temps, Però jo crec que esteu traient moltes coses que interessen a la taula d'avui. El teu art parla dels teus drets o les teves vivències com a dona amb discapacitat i com. Hem estat parlant de que les dones hem estat silenciades sempre, de que hem d'aprendre a explicar que tenim drets. Vosaltres us heu trobat en aquest sentiment de dir estic parlant dels meus drets i els estic defensant? Comencem per tu, Marta? Jo crec que sí, que nosaltres sempre, darrere de cada peça, sempre hi ha una reivindicació per fer-nos visibles, perquè tota la companyia en si, però amb el Jordi Cortés a capdavant, és que és una persona tan especial i que no deixa, primer que no deixa ser invisible a ningú i segon que tampoc et deixa indiferent. O sigui, quan coneixes la feina que fa des del minut 1 ja t'agrada. Jo sempre dic, la droga té algo que és com una droga que t'enganxes i no pots deixar-ho. Jo porto 8 anys ballant i ara no concebo la vida sense la droga. I de fet, el Jordi ha marxat a descansar un temps i continuem creant amb la Míriam, que és una de les pupil·les del Jordi, de fet. I, no sé, jo penso que darrere de cada peça nostra hi ha alguna reivindicació. Sí. Molt bé. Jo, en el meu cas, sí, parlo de reivindicar drets. Jo vaig recuperar el dret a vot el 2017 i
bueno, és una forma de reivindicar i dir, bueno, jo assisteixo i estic aquí perquè vull lluitar per aquelles persones que aleshores es van incapacitar i no tenen veu per opinar. I ho expresso davant d'una tela i poso tota la ràbia, tota l'empenta i la veritat que és una forma d'ajudar la gent, no? De defensar aquella gent que està discriminada o menyspreada o amb tots aquests estereotips. Jo els vull trencar a través de l'art. Sí. I bueno, també he participat en un grup d'il·lustradores que feien una revista que es deia Los Tullis i de Tullido, i cada una feia un article a través d'Instagram, no? I va ser molt xulo, va durar un temps i va funcionar. Molt bé. Jo, per exemple, en quant a drets, jo sempre he dit una cosa, que sempre he sigut una dona molt lluitadora de sempre, i jo sempre que he pensat en els drets, també sobretot he pensat en el dret de tirar cap endavant, no? Perquè sempre he sigut una persona que dic, si no me n'han sortit amb una cosa, he estat allà, vinga intents i vinga a lluitar, fins a aconseguir tirar cap endavant tot allò que desitjo. No? I no només em centro en la música, sinó en general. A la vida? Sí. Molt bé, doncs dir-vos que anem molt bé, però mantinguem el ritme. Vosaltres creieu que aquest art, aquestes accions transformadores que estem fent realment ens ajuden a canviar la mirada de la societat? I de quina manera? Sí, jo crec que cada dia quan sortim al carrer i anem a fer una peça, anem a presentar una peça a qualsevol espai, ja trenquem esquemes, perquè la droga té una manera de presentar-se a les peces que sigui, nosaltres mateixos naturalitzem la nostra diversitat. O sigui, jo tinc companyes que dintre la dansa integren la seva pròtesi de la cama. O jo mateixa, dintre de la dansa, integro la cadira o els meus cinturons. O sigui, ho naturalitzem tant que la gent es queda parada. I una altra cosa que a la gent li agrada molt és l'escolta que tenim entre nosaltres. Som un grup molt unit i fa molt temps que ballem junts i tenim molta escolta i molta connexió, que és lo maco de la troca i el vincle. No sé si ens heu vist algun cop, però... Jo crec que us he vist, però si no, ara m'hi fixaré molt més, Ara ja us seguiré, ja no us trobaré. Són peces molt maques. Molt bé. I tu, Bueno, Luz? sí que la forma de treballar amb l'art és posar-ho en pràctica davant de diferents artistes, poder-ho mostrar, no? Donar visibilitat a l'art i, bueno, com per exemple fa Branqui, altre artista de carrer, que critica el consumisme, la guerra i l'estil de vida egoista que hi ha a la societat moderna, i ho hem de mostrar perquè estem en una societat que hem d'alliberar, hem de demostrar que podem lluitar i que som fortes per poder-ho fer i som capaces, sobretot, molt capaces.
Doncs jo, per exemple, en el meu cas, doncs sí, jo penso que sí que canvia la mirada, no?, quant a la societat, no? I la manera doncs, seria de fer-ho seria demostrant a la societat, no?, que podem fer, que qualsevol dona amb discapacitat doncs, que podem fer qualsevol tipus d'art, no? Bé sigui la música, bé sigui el ball, la pintura, no? L'art que sigui, però amb unes adaptacions. No? Vull dir que la idea no és que la gent es pensi de dir ostres, no, pel fet de no veure no pot tocar un piano o no pot cantar o no pot ballar o el que sigui, no? Però sí que és això, no? O sigui, sinó que es quedi la gent en plan en el sentit de dir ostres, quina passada, no? Com sense veure, no? Doncs pot transmetre, no? Pot transmetre aquestes emocions, allò que hem parlat abans, a través de la música, o com pot fer-ho, no? Molt bé, m'agrada. Per això ens porta, i sembla que ho hagueu lligat ja, què us agradaria, amb què us agradaria que es quedés la gent quan veu el vostre art? És a dir, acabeu una performance, feu una actuació o fas tu una exposició o sents el comentari de la gent quan veu una de les teves il·lustracions, Dolors? Amb què us quedeu? A veure, què creieu que us donaria allò, la sensació de ho he aconseguit, no? Quan veus a les persones que ho miren dient què? Jo quan acabo un bolo quasi sempre em venen a dir felicitats per la sensibilitat que heu tingut a la peça i per l'esforç també, però més que res per com trenquem esquemes, perquè el Jordi sempre diu que encara que no puguis moure el cos, només estant a l'escenari i fent un petit moviment com puguis, ja és ballar. El moviment intern del cos ja és ballar. Saps? No cal fer una gran pirueta de ballarí. No cal fer un espagat. Poder, amb una mirada, un somriure, ja et quedes. I és això, que trenquem mollos cada vegada que portem una peça i és el que deia abans, és molt important la connexió que tenim amb el grup, perquè quan el Jordi proposa els duets, els proposa perquè ja hem treballat, hem tret material entre tots i li ha agradat, perquè els processos de creació els fem tots junts i després el Jordi i la Míriam i la Glòria també ordenen les escenes segons els agrada. Però tot és material tret entre tots. És lo maco de la troca. Molt bé. A mi m'agradaria que la gent s'adonés d'aquestes reivindicacions expressades des d'un punt de vista crític i també penso que podríem fer el contrari del que veiem, no? Si la gent no és amable, fer que sigui amable. Si la gent no respon, fer que respongui. Sí, posar-hi de la seva part, no? Tot a punt de vista positiu. I clar que això és com una transformació, no? I hi ha d'haver un canvi, i has de demostrar aquest canvi, no? A través de l'art, a través de la dansa, a través de la música, i sí que es pot demostrar, perquè moltes dones ho han fet. Sí.
Doncs jo penso que la gent, ja et dic que, o sigui, que la gent es quedaria amb aquesta idea, no?, de dir, uau, ho ha pogut aconseguir, no?, de dir, doncs, a través de lluitar, no?, perquè clar, com comentava, no només en la música sinó també en els estudis, per exemple quan anava a secundària i així, doncs m'agradaria això, que la gent que es quedés amb la cosa aquesta de dir jolín, quina passada, pel fet de no veure-hi, no? Que jolín, ho ha aconseguit, no? De dir estem al·lucinats, no? I perquè ha aconseguit tirar cap endavant la vida, no? Després de molts intents, saps? Molt sacrifici cada dia i d'alguna manera ho he pogut aconseguir, no? Vull dir que d'alguna manera la gent s'ha quedat amb la... Ens agradaria això, que es quedés amb la frase aquesta de dir jolín, nena, felicitats perquè ho has aconseguit i has aconseguit el que tu et proposaves o tu volies, no? Molt bé, això pot servir d'inspiració. Jo em quedo, faig una mica de resum, però jo em quedo en què l'art ajuda a una educació emocional, perquè totes heu parlat de com expresseu les emocions, de com les transformeu, de com les feu venir a expressar allò que sentiu. És una eina de superació i un exemple de superació. També és un moment de connexió i de cocreació. Naturalitzem la nostra diversitat, m'ha agradat aquesta frase, i que ningú és invisible. I això és important perquè l'art ens dona peu a tots, no deixa ningú a fora. I ens ajuda a canviar la gent, I així nosaltres reivindiquem, mostrem ràbia pels drets que potser en algun moment ens han pres, fem crítica social perquè tenim opinió, lluitem, mostrem que tenim força, que no som febles, que no som simples, sinó que tenim moltes capes i molts sentiments i moltes vivències que mostrar i que tenim molta sensibilitat. I jo crec que l'art i la sensibilitat van de la mà. Doncs jo, si vosaltres us sentiu que ja heu dit tot el que volíeu dir, ara li donaríem pas a un vídeo d'un equip de gent, que són la gent de La Torreta, que és un estudi de disseny creatiu que posa al centre la creativitat de persones amb discapacitat intel·lectual per crear propostes de disseny gràfic úniques i transformadores. Com que a l'inici del vídeo hi ha 2 diapos que no tenen locució, jo les llegiré. Espero anar prou ràpid perquè són bastant pim-pam, però tireu, si voleu, el vídeo i anem endavant. On time, La Torreta som l'estudi creatiu i de disseny amb empremta social impulsat per el FAR Cooperatiu i la Fundació Pas a Pas. Creiem en l'art com a eina de transformació individual i col·lectiva i com un espai d'expressió lliure, divers i igualitari. Aquí a la Torreta fem dissenys com creatius, dibuixos per fer pintures, rètols, colors, estirego. Pintar me ayuda mucho a relajarme. Es muy bien que la gente de fuera nos entienda más. Som professionals de creativitat.
Somos dones amb discapacitat i fem ¿No? Molt bé, doncs per part nostra s'ha acabat per 1 minut on time, vale? Perquè heu tardat a posar el vídeo. I moltes gràcies pel vostre testimoni i bueno, a seguir creant. Moltíssimes gràcies. Gràcies. Gràcies a la Marta, gràcies a la Dolors, gràcies a la Georgina. Hem après moltíssim, Marta, amb un somriure tot el que es pot fer. Quants somriures fan falta en aquesta vida? Quanta gent necessitem que amb un somriure facin una mica d'art en el nostre dia a dia. Gràcies, Marta, Dolors. Georgina, dones, moltes felicitats, de veritat. Gràcies. Donem pas a la segona taula que moderarà l'Ariadna Ventosa, tècnica de projectes del COCARMI i membre del grup de treball de gènere. Aquesta segona taula, cultura per a totes, accessibilitat, drets i oportunitats. Moltíssimes gràcies, Ariadna. Sí, benvingudes, endavant. Bé, benvingudes a totes. És un honor per mi presentar aquesta taula com a tècnica del COCARMI i com a persona amb sordesa. A més, estic acompanyada amb dues grans professionals de referència, moltes gràcies per ser-hi. M'agradaria també excusar la presència de Carme Garrido, que per motius personals no ha pogut ser aquí amb nosaltres avui. Et trobarem a faltar, Carme. Gràcies també a totes les companyes que heu compartit els vostres testimonis en primera persona amb nosaltres. Han estat molt valuosos i inspiradors. En aquesta conversa, però, volem fer un pas més enllà i transformar aquestes experiències en drets, és a dir, com es tradueixen, com podem reflexionar per avançar cap a una cultura més accessible, més inclusiva i més diversa també. Abans de començar, m'agradaria situar breument una mica el context de una mica per què estem aquí també. Des del COCARMI l'any passat vam publicar la segona edició del nostre informe sobre vulneracions dels drets de les persones amb discapacitat. A l'article 30, que justament, com comentava la Mercè, ha estat el quart dret més vulnerat de les persones amb discapacitat. Per tant, és important que avui estiguem aquí, que parlem què està passant amb aquestes vulneracions. A més, aquesta dada ens evidencia que tot i els avenços plasmats que hi ha hagut tant en les polítiques culturals com en la societat en general, l'accés a la cultura continua estant lluny de ser realment universal. Moltes persones amb discapacitat, especialment les dones, encara trobem moltes barreres, ja sigui físiques, tècniques, socials, que ens limiten la nostra participació plena en la vida cultural. Per tant, en aquest sentit, avui volem posar el focus no només als reptes, sinó també a les oportunitats
per poder avançar juntes cap a una cultura més accessible, inclusiva i transformadora, des d'una mirada sempre de gènere. Per fer-ho ens acompanyen aquestes dues grans professionals que tenen una trajectòria molt vinculada en aquests àmbits. Tenim a la Sònia Gainza, directora de Propacultura, i a la Beatriz Liede, codirectora de l'altre Festival Internacional d'Arts Escèniques i Salut Mental. Benvingudes, gràcies per ser-hi. M'agradaria, si us sembla, començar amb una breu presentació vostra i, si de cas, us llenço també la primera pregunta, que seria: quins són, des de la vostra experiència, els principals reptes actuals en l'accessibilitat cultural i com s'intensifiquen quan parlem de dones? Qui vulgui començar? Vosaltres. Jo presento a Propacultura, suposo que, no sé, pot ser que al braç algú que conegui a Propacultura o que li soni, perquè tinc la sensació que malgrat els 20 anys que farem enguany, tampoc és quelcom que sigui conegut. Al final és un programa que neix a l'Auditori, que en aquests moments és una xarxa d'uns 200 programadors culturals a Catalunya i que el que intentem impulsar justament és l'apertura de portes, d'una banda, per facilitar l'accés a la cultura a preus especials a diferents col·lectius de discapacitat i d'exclusió social, però no ens quedem aquí, sinó que crec que amb totes les entitats que hi treballem, perquè hi treballem per entitats i centres socials, no a la persona individual, però crec que treballem tot un tema de formacions, de drets, de jornades, precisament per anar no només a públic, sinó a creadors, artistes, treballadors culturals i una veritable cultura inclusiva. És a dir, que el que vam començar fa 20 anys, ara ja estem, diguéssim, intentant. I crec que la feina que fem és d'acompanyament a molts equipaments culturals per orientar-los, animar-los, motivar-los, formar-los per ser més inclusius, accessibles, sobretot agrair la seva generositat també de participar tots els que estan a la xarxa, però crec que també a nivell precisament polític i de federacions estem fent tota una feina de lobby ben entès per empènyer aquests drets i per fer-ho realitat. Jo diria que això. I res, crec que és una feina que a mi m'ha permès créixer moltíssim com a persona i fer grans amics i molt agraïda per totes les complicitats que s'han teixit amb tanta gent, també amb la Beatriz i això, però vaja, molt motivada. I crec que, bé, un dels reptes, evidentment com a equipaments culturals crec que hi ha moltíssim a fer encara, a la cultura i als festivals i tot. El repte crec que és que realment totes les persones de l'organització cultural, tots els departaments, totes tinguin una formació i una convicció i una sensibilitat de que això val la pena, que és important, que és indispensable, que és ric i que per tant, començant pels concursos públics que es fan de directors fins a quan selecciones treballadors, que sigui una variable que es tingui en compte, que en els programes es tingui en compte. Jo crec que això és, per mi, el repte més important és que l'ADN de les organitzacions ha d'estar, no diria només accessibilitat, diversitat, inclusió, accés. Ara hi ha aquesta figura que es diu en anglès idea, i és perquè està pensat, o sigui, diversitat, equitat, inclusió, o sigui, inclusió i diversitat, equitat i accessibilitat. Crec que les quatre, llavors penso que qualsevol organització cultural que disposa d'aquesta mentalitat persona fa que això avanci, que bellugui grups, que bellugui persones, formacions, i certament hi ha inversions importants a fer, perquè si al final necessites el bucle, però tots sabem que no és només això. I jo diria que aquí, evidentment, la dona, com amb el perfil cuidador, etc., tot s'agreuja ja de per si, dirien, però crec que hi ha un tema bastant important que intentem impulsar, però que necessitem a totes vosaltres com a activistes. Jo diria que el gran repte per al sector és ser més activistes que mai. És superimportant l'activisme. Crec que quan un equipament cultural rep una carta
un escrit, una suggerència, perquè tot es pot dir ben dit, vull dir que sobre com millorar l'accessibilitat es té molt en compte, molt més que si ho diuen persones de l'equip cultural, i això vol dir que realment els propers anys s'ha de donar canya, crec que s'ha de donar canya. I hi ha una cosa que abans la presidenta ha comentat que crec que era molt important, intentar ser públic, intentar arribar a l'escenari. Crec que aquí la Beatriz ens podrà explicar tota la feina que estan fent meravellosa en aquest sentit, com a creadors, treballadors culturals, però crec que inclús en el tema de l'accés, que sembla que ja està una mica com mig solucionat, jo m'esgarrifo encara comparat amb altres països que poc es reconeix la targeta de discapacitat encara en molts llocs i sobretot la necessitat de gratuïtat de l'acompanyant quan és necessari. És a dir, si l'ideal és que el descompte estigui a les dues persones, ja acabo, perdona, però ara ja ho he dit quasi tot i hauré contestat algunes preguntes. Tenim 2 minuts extra. Però no, anava a dir que sempre nosaltres recomanem els equipaments culturals de la xarxa i els nous i fem campanyes, etc., que pensem que la persona amb discapacitat per suposat ha de tenir un descompte i preferiblement també el seu acompanyant. Però el que em sembla que és evident i a vegades estan molt poc representants són les persones d'alta dependència, és a dir, persones amb discapacitat que necessiten d'una tercera persona. I sens dubte l'acompanyant ha de ser gratuït. Això hi ha alguns exemples, evidentment els 7 principals equipaments de la xarxa de Barcelona, de teatres i auditoris i Palau i Liceu ho estan fent, però després d'una lluita de que una persona que era un abonat d'un equipament va presentar una queixa perquè de cop i volta, era del Liceu, es pot dir, perquè total, vull dir que com que està gravat, no? No, vull dir, això és cert, vull dir, una persona, un abonat del Liceu va presentar una queixa al Parlament, a més, de que li havien dit que en el moment que necessitava una cuidadora havia de pagar 2 abonaments i ell va dir que no ho trobava just perquè segurament la persona cuidadora no estava interessada a l'òpera i sobretot ell no estava disposat a pagar 2 abonaments. I a partir d'aquí li van fer gratuïtat a l'acompanyant i hi ha una reflexió al voltant d'això i això ha aconseguit que ara sigui per totes les persones i altres equipaments s'hi han sumat. Crec que queda moltíssim per fer en el món de la cultura i de l'oci per aconseguir tot això i que l'activisme funciona. Gràcies, Sònia. Aquest? Sí. Hola, bona tarda. Moltes gràcies per la invitació. Començo per una mica d'autodescripció. Soc una dona, en els seus 40 llargs, tinc els cabells lligats en un monyo, vestida d'un peto de color gris i uns mitjons de color vermell a la vista i una jaqueta negra amb unes potetes de gat o gos, una cosa així una mica informal, igual que les sabates. Doncs el meu nom és Beatriz i vinc en nom de representació de l'altre Festival Internacional d'Arts Escèniques i Salut Mental, que és un esdeveniment cultural que es fa aquí a la ciutat de Barcelona. Aquest any és la 12a edició i diria que el que té de particular que a banda de ser un festival d'arts escèniques, per tant, on es programen espectacles de música, de teatre, de circ, de dansa, on hi ha present la salut mental en l'ampli sentit de la paraula, agrupa també a la ciutadania en el rol d'espectadora, de creadora, no només des de la professionalitat, sinó també des de l'amor, des de l'afició. Per tant, també es programen companyies i projectes aficionats vinculats a l'àmbit de la salut mental i també espectacles i projectes en una tercera línia amb una voluntat professionalitzadora. Diria que això és com la identitat més que defineix millor el projecte. I com a festival, a més, tenim altres línies de treball que no són només l'exhibició d'espectacles, que això es dona en un cap de setmana durant l'any, sinó una feina de continuïtat que, per exemple, es materialitza en un projecte molt experimental encara d'inserció laboral a través de les arts, amb la creació d'una companyia professional d'arts escèniques, com també un espai de residències de creació i
crec que no em deixo res més. És que després hi ha, com en tot projecte cultural, un calaix de sastre on passen coses i flequillos diversos, però més o menys això seria com l'estructura que ens defineix. Doncs jo, a diferència de la Sònia, a aquesta hora sóc incapaç de filar dues idees sense tenir notetes. Per tant, m'he portat aquí una mica de xuleta. Llavors, penso que... Ara m'he posat les ulleres per poder llegir de prop. Doncs penso que els reptes que tenim més forts en aquest moment és d'entrada que la cultura, la nostra societat i particularment les arts són un mitjà tremendament excloent, però no és un problema d'ara, és un problema de fa segles. En el moment en què es va començar a fer servir les arts com a mitjà per diferenciar i per crear estatus social, des d'aquí som hereves d'aquesta situació. Llavors, sortir d'aquest marc és d'entrada molt difícil, llavors penso que això és un repte que encara el tenim molt present. No només excloents, sinó immensament elitistes. I un altre repte és que com a sector hem començat relativament fa poc temps, tot i que com a prop porteu 20 anys, però això és molt poc temps per poder realment generar canvis efectius. Llavors penso que per poder afrontar aquests dos reptes, per una banda, coincideixo 100% amb el que tu has dit, que és primer la sensibilització del propi sector, que de fet ja ens estem repetint, és que també la Mercè en les paraules inicials, jo crec que també ho has resumit tot bastant, no sé si podem afegir moltes més idees, però penso que la sensibilització del propi sector, que en aquest moment, i jo que pertanyo també en aquest sector ho veig, hi ha un punt de resistència a dir a sobre que som un sector immensament precari, ens hem de fer càrrec d'això. I jo crec que un repte és trencar aquest discurs i anar cap a la idea o sigui, el reconeixement del benefici que l'accessibilitat i la inclusió tenen per la societat i pel propi sector. Jo crec que això és ara mateix també un punt en el que ens hauríem de focalitzar. I, per tant, obrir-nos a aquesta equació que diu que diversitat és igual a riquesa. I després també preguntar-nos què és el que com a societat esperem del sector artístic i cultural, quina és l'expectativa que tenim en allà posada per convèncer-nos de la importància que té que totes les veus estiguin presents. Com que això és molt abstracte, també ho volia aterrar una miqueta com a reptes molt concrets, com les dificultats que encara existeixen en l'accés a la formació acadèmica en el món de les arts o la manca de recursos específics per detectar, o sigui, per afrontar algunes necessitats específiques. I després una altra cosa que a mi m'interpel·la molt i que m'agrada molt, que és la falta de narratives i d'imaginaris inclusius i la manca de referents. I torno a les narratives perquè en el cas de les arts escèniques, concretament, i de les nostres narratives occidentals, quan les confrontes amb un factor molt específic que té a veure amb la salut mental, que és la fragilitat, no sé si em sabré explicar massa bé, però es genera un xoc d'interessos o un conflicte molt difícil de resoldre. Quan una narrativa com les nostres requereix la presència d'una persona i no té en compte la seva fragilitat, estem de fet produint formes d'arts que no són inclusives. Ho deixo de moment aquí per no allargar-me molt més amb la primera pregunta. Sí, de cas ja anem. I després, perdó, més enllà del que tenia a veure, que també ho volia afegir, més enllà del que té a veure amb la part artística i cultural, també pensava, perquè la pregunta també deia com això s'amplifica amb el biaix de gènere. Llavors, en el cas, per exemple, des de la perspectiva del nostre festival, que tractem amb projectes que venen des de la banda aficionada i professional,
En el que són les companyies aficionades, tenim una hipòtesi de sortida que les companyies aficionades que estan vinculades a l'àmbit de la salut mental, per exemple, amb un servei de rehabilitació, que és on detectem de vegades menys representació de dones, és que l'oci o la creació artística substitueix el que vindria a ser l'àmbit professional de la persona que no està tenint i presumeix que les dones no haurien de tenir vida professional. Per tant, no els cal substituir aquesta vida professional per res i es queden a casa. Insisteixo que això no és una hipòtesi que ens plantegem nosaltres, que potser és el que fa que hi hagi més representació d'homes en aquests projectes. Com l'home no li manca la seva vida professional, ha d'en substitució fer un projecte artístic o d'oci. No ho hem pogut estudiar en profunditat, és més, com insisteixo, com una hipòtesi que plantegem. I en el cas professional, el biaix de gènere, per una banda, es troba amb els mateixos factors que es troba al marc que no té a veure amb les discapacitats, que té a veure amb la conciliació familiar efectiva, per exemple, i després en altres factors com per exemple hi ha moltíssims, però cito uns quants, com per exemple podria ser el tema de la pressió estètica quan tractem amb diversitat de cossos en gèneres i llenguatges artístics que requereixen la presència del cos en escena, per exemple. Llavors, evident que això també amplifica aquests factors de no accessibilitat. Perdona, jo com a recte volia afegir que és veritat que és un dret, però ho hem de vendre com que és una riquesa, perquè si no al final la gent fer coses per obligació fa bastanta mandra, no? I crec que quan realment a través de la sensibilització, la formació, el poder visualitzar la xerrada que hem vist abans, etc., el que hem d'aconseguir és que la gent tingui ganes, perquè com deia un conferenciant que havíem tingut, l'Àlex Dobanyo, l'accessibilitat deia, que havia de ser sexy l'accessibilitat. I crec que és un repte també, que l'accessibilitat sigui percebuda així també. Moltes gràcies per les vostres aportacions. Això ens porta també a una qüestió clau sobre com transformem aquestes polítiques i institucions culturals, ja que si bé sovint es fan adaptacions puntuals en casos concrets, costa incorporar aquesta accessibilitat entesa des de tots els seus significats. No només parlem d'accessibilitat física o tècnica, sinó social, parlem que hi ha un estigma, parlem que hi ha una discriminació i una violència estructural cap a les dones. Com podem fer perquè aquesta accessibilitat sigui un criteri estructural? És a dir, què caldria canviar perquè això passi? Bé, és el que també es comenta, quan parlem de disseny universal, de fet vol ser això, vull dir que des de l'inici, jo crec que ara la Beatriz, per exemple, ens podrà explicar com fa per treballar amb les companyies, amb persones amb fragilitat, des de l'inici, sabent això, segurament té una metodologia que té en compte tot això perquè després sigui possible. És a dir, tot el que tens en compte des del moment inicial és més senzill, no? I això passa perquè recordo jo que en els museus que estem a la xarxa alguns ens deien quan ja arriba el comissari que ha fet la seva exposició, li arriba un departament X, educatiu, accessibilitat, au, adapta-ho perquè pugui venir tothom. I deien, massa tard, perquè l'alçada dels taulells no sé què, perquè tal, això mica en mica, el que s'està intentant és que des del moment zero, doncs amb el comissari, o si ja fos idealment el comissari ja té aquesta informació, però poder treballar des del moment zero. Aquesta és la lluita de tots els departaments i tal. Què passa? Doncs que és un camí, no ens hem de desmotivar, però venim d'un elitisme, d'una exclusió on només els comissaris són dioses i volen treballar sols i amb un encàrrec i definir tot i ja afortunadament crec que ja no estem aquí ni anem cap aquí. Sincerament crec que això seria una mica el cas d'això. En les direccions de programacions artístiques, etc., cada cop més hi ha algun equipament que ja ho fa, crec que el Lliure té a les persones del patronat i de comissió artística una persona com a mínim amb expertesa en col·lectius en diversitat. Crec que cada vegada més nothing about us without us, és a dir, que està on es prenen les decisions, si no les persones representades,
algun expert que conegui com a mínim totes les necessitats i totes les aspiracions. Per tant, quina manera? Des del moment zero, disseny universal, sapiguent que potser no serà totalment universal, però serà més que si no ens ho haguéssim plantejat fins al final. I ara estava pensant, em sembla que el concert aquest de la Rosalía tenia tots subtítols i ho preguntava al xat perquè jo no he anat, però crec que totes les... Em sembla que hi havia la lletra original i la traduïda al francès, em sembla, de totes les cançons. Una mica com les òperes. Doncs, carai, tant de bo això fos una bona pràctica i ara tots els festivals posessin sobretitulació, que jo parlant una vegada amb el Festival Cruïlla, que estàvem una mica assessorant, em deia és que els artistes no volen, és que si no ho porten no sé què... Clar, hi ha un camí a fer aquí realment important de que sigui un win-win per tothom, com passa sempre amb l'accessibilitat. Però això, vull dir, a veure si gràcies a la Rosalía algú més s'hi anima, no ho sé. Endavant. Doncs, llavors, si la pregunta era sobre com passar de les adaptacions puntuals a l'estructural, això no és una idea meva, precisament me la va dir una persona de l'administració pública, que això és part del rol important de les polítiques culturals, de les polítiques públiques. I m'ho deia en el marc dels projectes d'educació i cultura. Deia, ara depenent del profe enrotllat que fa un projecte a un col·le, i perquè això sigui estructural ha de ser l'administració la que pugui assegurar que això passi més enllà de la presència d'un profe enrotllat en una escola. Llavors penso que en aquest sentit el més important és el que es pugui fer a nivell de polítiques públiques, però des del sector cultural tenim molta tendència a dir que ho faci l'administració pública, i jo estic molt en contra d'aquest discurs i hem de sortir d'aquí. Llavors és dir, llavors quin és el nostre rol perquè això passi, o què podem fer nosaltres perquè això passi, i és incloure en les nostres agendes, per desbordades que estiguem de feina, el proactivament obrir-nos també a compartir l'experiència que tenim en el dia a dia amb l'administració, buscar generar aquestes instàncies per poder compartir pràctiques i sabers, etc. De vegades tenim com un prejudici molt fort del que és l'administració, i l'administració són persones que estan allà, que tenen un telèfon a la que també i moltes vegades estan molt disposades i agraïdes que els hi comparteixis per iniciativa teva el que estàs fent i com ho estàs fent, i les teves pors i els teus dubtes, i llavors penso que com a ciutadania també hem de canviar la nostra manera de relacionar-nos a vegades amb l'administració. Insisteixo això, que si el canvi cap a l'estructural depèn de l'administració, el nostre rol des de les entitats és també generar aquestes instàncies perquè això passi. Perquè el que sí ha de passar és que ha d'estar construït en col·laboració, vull dir, les dues parts han d'estar presents per fer aquest salt de lo puntual a l'estructural. I després hi ha una tercera pota que és, penso, un canvi molt profund, que ja l'he apuntat a la primera pregunta, que és aquest canvi de mirada del que com a societat esperem del sector artístic i cultural. Vull dir que no és només el que m'ofereix la programació, sinó que com aquests continguts han d'esdevenir un reclam per part meva també com a públic, perquè es pugui generar aquesta inèrcia entre programació, públic i generar aquesta estructura estable, per dir-ho d'alguna manera. Sí, no sé si volies comentar. M'agradaria parlar ara sobre una cosa que has comentat abans, Sònia, d'aquesta presència de persones amb discapacitat en processos de creació i decisió cultural, que és molt important, perquè si no hi ha persones amb discapacitat, si no hi ha aquesta representació, doncs difícilment es traduirà en una cultura realment inclusiva i diversa. Què penseu? Com podríem garantir que les dones amb discapacitat no només siguin públic, sinó també creadores i professionals del sector cultural? Bé, jo crec que l'administració podria començar a posar algunes quotes també. És a dir, no només, però jo crec que tot ajuda, no? Vull dir,
avui parlem de dones amb discapacitat. No? Crec que ja, si mirem enrere fa molts anys, quan jo era més jove, ningú parlava si en els consells d'administració o direcció hi havia d'haver una part de dones respecte als homes, i ara ho tenim incorporat com una política molt necessària per arribar on volem arribar i venint d'on venim. Doncs jo crec que sincerament també ha d'anar una mica per aquí. És a dir, no només això, perquè sense sensibilitat, o sigui, qualsevol obligació sense sensibilitat o voluntat no porta enlloc, diguéssim, només a complir-ho de mala manera, però sí que penso que ajudaria. I a partir d'aquí visualitzar bones pràctiques on això estigui passant, perquè si partim de la base de que s'aporta una mirada diferent i rica, al final s'haurà d'anar a buscar precisament per tenir-ho. Bé, això, que crec que les dues coses es recolzen, el difondre bones pràctiques i també que a nivell de polítiques, o sigui, des de sempre jo recordo que inclús en els llocs públics s'havia de fer un percentatge de persones, havien de tenir discapacitat, però si no ho podies fer amb proveïdors, no sé què. Tot això era una llei que tampoc s'ha lluitat perquè es fes, no? Vull dir, en definitiva crec que les dues coses han d'anar de la mà, una mica més d'empènyer i també d'informar, orientar, bones pràctiques, perdre la por. Jo crec que en general la gran barrera que tenim d'accessibilitat, de veritat, no són les rampes ni el bucle ni no sé què, és les actituds. El que encara el públic tampoc ho demana per tothom, que els programadors deuen tenir una mica de por, i ara intento convèncer alguns que facin sessions relaxades i què em dirà la resta del públic. Crec que això és el que hem d'avançar també com a societat, que el propi públic ho pugui demanar també. Sí, Beatriz. Doncs, clar, respecte a com garantim la participació de les dones amb discapacitat, la primera, clar, garantir a mi em sonava com immens, és impossible garantir en el context en el que estem. Després, si garantim la participació de dones fins aquí, era més immens encara. I si afegim garantim la participació de dones com a creadores amb discapacitat, és que ja es tornava totalment impossible. Llavors, penso que totes aquestes idees són molt paralitzadores, no? Llavors anem a intentar aterrar-ho, baixar una miqueta coses molt concretes. I segurament hi ha 20.000 coses que podem fer, però jo ho he aterrat en una pràctica concreta en la nostra companyia que portem des del festival, i que són bàsicament el mateix que estava dient la Sònia. La primera té a veure amb el moment de configurar els equips, d'assegurar la representació, l'equilibri en la representació de dones. La segona, que insisteixo que aquesta és la nostra resposta, però hi haurà 20.000 més, té a veure amb la contractació laboral. La contractació laboral blinda d'alguna manera la possibilitat d'una persona participar en un espai. I llavors hi ha moltes dificultats, evidentment, a nivell legal, però existeix també, i existeixen les maneres, no en tots els casos, però en alguns. Per tant, també l'informar-nos molt específicament de què és el que es pot fer i no quedar-nos només amb el que sentim de no, és que això no es pot fer. Hi ha coses que sí que es poden fer en el context de la contractació laboral. I després el conèixer les persones amb les que estem creant equip en les seves diferents dimensions, per realment poder detectar conjuntament quines són totes les barreres d'accés que pot tenir cada persona, perquè sabem que no és només una i que sempre ha de ser un treball multifactorial. Bé, gràcies, perdoneu, però ens estem quedant sense temps, de fet ja no en tenim. M'encantaria continuar aquesta conversa amb vosaltres, no sé si voleu acabar, voleu dir alguna cosa breu, perquè m'agradaria també que el públic, si vol, si té alguna pregunta, si vol aprofitar aquest moment per fer algun comentari. Jo parlaria d'activisme, sí, i visualització, empoderament, i com em deien una persona amb discapacitat, diuen, al meu poble només se'n recorden, també és artista, el dia de la discapacitat em venen a buscar, diu, per lluir a l'art i tal, diu, però és que a sobre no em paguen res,
diuen que he de donar gràcies de que m'exposo, no? Llavors, crec que això és un tema de drets, no? O sigui, havíem tingut aquí 4 dones artistes visibilitzades, no sé si tenen una prestació econòmica o no per la seva participació, però sí que és important que ho valorem tot això. I si no, que reclamem aquest valor, no? Que ens ho creiem en primera persona per després demanar-ho i ser activistes en totes les àrees. Ja. Gràcies, Sònia. Perdoneu. Bé, doncs haurem de... Si és una intervenció breu... Digues? Perdona. El micròfon és... Que llavors què proposeu? Que posem queixes quan ens trobem en situacions així d'inaccessibilitat? Expressar-ho bé, per cert. Totes les coses poden ser ben expressades, però per escrit i expressar que no has pogut gaudir d'allò, que no veus no sé què, que no consideres just. O sigui, en bones paraules tot es pot dir, però s'ha de dir. S'ha de dir. Per tant, ho aconsello fortament, sí. Amb educació tot es pot dir, però s'ha de dir. Per escrit. Moltíssimes gràcies. Sí, bé, si us sembla, tanquem aquesta taula. Gràcies a les dues per totes les vostres magnífiques aportacions. Si ens queda alguna cosa clar és que no només hem de transformar aquesta accessibilitat en termes tècnics, sinó que es tracta de transformar també els imaginaris i les estructures del sector cultural i de la societat en general. Així que moltes gràcies per ser-hi. Donem pas a la Maria. Gràcies, Beatriz, gràcies, Sònia. La veritat que gràcies per el vostre activisme, per les vostres aportacions. Ens quedem amb això que les dones necessiten aquesta autonomia personal, necessiten treballar, però també necessiten la part lúdica i a fer-la accessible. Bueno, l'accessibilitat m'ha agradat i ara segurament, igual se m'escapa, A veure si així ens fan una mica més de cas amb l'accessibilitat. I ha arribat un moment molt especial que espero que ens agradi a tots i a totes. Porque las hadas existen, aunque muchos no sepan verlas. De hecho, pueden pasar por tu lado y que no te des ni cuenta. Quizás si te fijaras en todas las miradas de quienes se cruzan por tu vida, las descubrirías. Y aunque recién levantadas tengan los ojos algo hinchados y el cabello despeinado, ellas son muy bellas, enfocadas de ambos lados, a veces hasta que maquillan, pero de manera suave, pues deben disimular sus rostros angelicales, lápices negros o jardín de labios para parecer una más. Cuando los alas se hacen presentes, llevan una vida aparentemente normal y las puedes encontrar yendo a la universidad, comprando en supermercados, tomando café en un bar, sentaditas en los trenes, bici, coches, autobús. Tienen magia en sus encantos, lo que es la fluidez de la gran multitud. Y así la magia no acaba nunca, porque las hadas nunca morirán. Y es que la magia habita en las hadas y en las mujeres se reencarnarán. Deberás tener cuidado con las hadas, y es que el brillo de sus ojos tiene poder de hechizarte, hipnotizan con su rostro, tan dispuestas a invadirte con alegría.
para que soñaran, sueñen y soñarán con poseerlas por siempre al despertar. Y así la magia no acaba nunca, porque las hadas nunca morirán. Y es que la magia habita en las hadas y en las mujeres se reencarnarán. Y aunque sorprenda, también se equivoca, de vez en cuando la ven a llorar. No han encontrado el consuelo en la misma, por los poderes son para los demás. Las hadas luchan, suenan y nunca desisten. Las hadas luchan por hacer su meta realidad. La magia es inmortal, la magia es inmortal, la magia es inmortal, la magia es inmortal. Gracias. Meravellós. Meravellós. Ens quedem amb ganes de més, segur. I per anar tancant aquest acte, tenim l'honor de comptar, que ja ho ha avançat la Maria, amb la presència de la directora general de Cures, Organització del Temps i Equitat en els Treballs del Departament d'Igualtat i Feminismes de la Generalitat de Catalunya, Saray Espejo Benito, i la convidem a pujar a l'atril i adreçar-nos unes paraules de cloenda. Endavant. Bueno, quina responsabilitat parlar després de la música. Bueno, començo per la bona pràctica a la Beatriz. Jo soc la Saray, soc una dona, també porto el cabell recollit en un monyo, porto una jaqueta verda que aquí sembla gris, diria, samarreta blanca amb ratlles negres i pantalons negres i sabates formals, les meves, perquè vinc dalt despatx. Bueno, ha estat un plaer acompanyar-vos, gràcies per convidar-nos i per donar-nos l'oportunitat de fer la clausura a aquest acte. El mes de març és el mes que també es concentra en moltes activitats en relació als drets de les dones, i perquè l'última intervenció s'ha parlat sobre que a vegades les persones amb discapacitat només les truquen el dia que volen que sigui, doncs a les dones ens passa això amb el mes de març, que concentrem totes les activitats de dones i la resta de l'any no se'n recorden massa de nosaltres. Vull començar per, òbviament, oficialment, agrair sincerament a COCARMI i a la ONCE l'organització d'aquesta jornada i a totes les persones que heu participat avui i que ens heu permès escoltar-vos i ensenyar-nos coses, la veritat. Aquest és un espai que crec que és molt valuós per totes les que estem aquí i que crec que totes cap a casa ens emportarem alguna cosa nova, perquè no és un espai que només es parla d'art o de cultura, que són fonamentals per tenir una vida plena, però sobretot i especialment al final hem parlat molt de drets, d'equitat i sobretot de justícia social, que és el que és la garantia dels drets. Sabeu molt més que jo sobre persones amb discapacitat, però a Catalunya tenim més o menys 720.000 persones amb discapacitat reconeguda i, com en tot, més de la meitat són dones. Les dones som la meitat de tot i, per tant, hem d'estar presents a tots els espais. Aquesta dada per si sola ja ens interpel·la a totes les que estem aquí, però encara més quan la situem en un context de desigualtats estructurals que s'han comentat, que continuen afectant a les dones en tots els àmbits de la seva vida. Hi ha hagut alguna referència a la participació de les persones amb discapacitat al món laboral. El 32,8% de les persones amb discapacitat tenen feina, però molt lluny del 74,1% de les persones que no tenen discapacitat. I les dones, com sempre, encara en tenen menys que els homes amb discapacitat. Les dones al voltant del 38,3% és la taxa d'activitat que tenen versus el 40,1% dels homes. També sabem que les dones amb discapacitat pateixen una doble discriminació que impacta la seva autonomia, n'hem fet referència diverses vegades, econòmica, en les seves trajectòries personals i en les seves oportunitats. I aquesta desigualtat, òbviament, també es reflexa en l'àmbit cultural. Encara hi ha barreres que limiten l'accés a la cultura. Heu parlat molt d'accessibilitat, m'he d'aprendre aquest concepte bé. Però també tenim barreres socials, tenim barreres econòmiques i, òbviament, barreres simbòliques també. S'ha parlat de representativitat, de la manca de representativitat.
Sabem que hi ha persones que no poden assistir a esdeveniments culturals i que la participació cultural de les persones amb discapacitat continua sent molt baixa. Nosaltres al departament sempre tenim, i això també és un defecte professional meu, sempre demano moltes dades quan he de parlar d'alguna cosa i he demanat sobre algunes dades sobre la no participació cultural per les dificultats d'accessibilitat física. L'any 2024 teníem un dels grans reptes ha estat la participació en exposicions, en lectura, en música. L'accés als videojocs, que és un sector superimportant a Catalunya i que s'ha de treballar molt, especialment perquè els joves que a vegades relacionen més a través dels videojocs. Després, per exemple, el 9% de la població amb discapacitat declara que això els impedeix assistir a esdeveniments culturals i això és un dret que s'ha de garantir. Només el 2,29% de la població amb discapacitat diu que assisteix a esdeveniments culturals i esportius i d'aquests, les dones per sota la mitjana dels homes. Una de les coses que m'ha agradat molt avui és que hem vist moltes propostes culturals molt diferents, no només música, no només dansa, també la companya que dibuixava. I el que ens emportem d'avui és que malgrat les barreres que tenim hi ha molt talent, hi ha molta creativitat i hi ha una força transformadora enorme a través de la cultura. Estàvem al mòbil i jo pensava, es deuen pensar que estic enviant whatsapps i no, estava apuntant algunes de les coses que s'han dit perquè sí que m'agradaria fer referència a algunes de les coses que heu dit les companyes. A la primera taula hem pogut escoltar experiències que ens han demostrat de manera molt clara la importància de la capacitat de transformació de la cultura, des de la dansa inclusiva, de Lian La Troca, i per exemple, en aquesta referència la Marta ha fet la referència a posar el valor de l'escola, el valor que té l'escola a través de Lian La Troca, o per exemple la Georgina, com l'art serveix també per lluitar contra una societat que és molt consumista, m'emporto la idea de la Georgina, el seu dret a tirar endavant, com un dret que hem de defensar entre totes. Totes elles ens han recordat que l'art és molt més que una forma d'expressió, és una eina de llibertat, de comunicació i de transformació social. I també ens han interpel·lat amb algunes preguntes. Qui té accés a crear? Qui té accés a ser escoltada? Qui forma part d'aquest relat cultural? A la segona taula hem aprofundit en aquesta idea de la cultura com a dret. Hem parlat d'accessibilitat, també d'oportunitats i de participació real. Amb iniciatives com Apropa Cultura ens mostren que és possible construir ponts entre la cultura i la inclusió. I m'he apuntat, i crec que és molt important, i això també m'ha agradat la defensa que heu fet que les persones que estem a l'administració són persones normals i m'emporto cap a casa perquè nosaltres estem a l'administració i sempre els nostres telèfons i e-mails, telèfons la veritat és que quasi ja no en tenim ja, però correus electrònics sí que en tenim. I el repte que ens ha plantejat la Sònia és que totes les persones involucrades tinguin la formació i la sensibilitat inclusiva necessària abans de dissenyar els projectes culturals, que és molt important. Nosaltres fem sobretot projectes en perspectiva de gènere, com a eix central, però després amb totes les interseccionalitats necessàries, essent les persones amb diversitat, les dones amb discapacitat, una d'elles. Nosaltres sempre diem hem d'estar des del principi, des del disseny de les polítiques, des del disseny dels projectes, perquè després tot és intentar tapar forats i és més complicat que si des de l'inici tenim aquesta sensibilitat. I em quedo també molt amb la idea de la necessitat de l'activisme i la necessitat d'enviar correus electrònics que exigiu coses en concret, perquè us asseguro que impacten molt en la política pública i perquè segurament moltes de vosaltres és molt més fàcil per a vosaltres identificar-ho com una persona que no tingui discapacitat. Per tant, no us talleu en enviar correus educats, això sí, ja ens ho ha dit la nostra companya, però jo crec que és molt important. Perdoneu, és que m'he apuntat moltes coses i m'agradaria acceptar-les. I després volia fer, abans de concluir una mica i explicar-vos una mica què fem des de la Generalitat en aquest context. La idea de la Beatriz que la diversitat és igual a riquesa. Nosaltres sempre des del departament, quan treballem en política pública, sempre diem que no hi ha cap veu que no hagi de ser escoltada i totes aporten i totes són un granet més de sorra
en el disseny de la societat que volem, no? Que és una societat més justa, més igualitària i que respecti els drets de totes les persones. I en aquest sentit, un minut només explicar-vos una mica què fem des de la Generalitat per avançar cap a aquest horitzó d'una cultura més integradora, més inclusiva de les persones amb discapacitat, específicament de les dones. Sabeu que en aquest moment s'està treballant en el projecte de Llei de Drets Culturals de Catalunya, que suposa un pas endavant molt important, reconeix la cultura com un dret universal i s'orienta cap als drets que han de tenir totes les persones en relació a la cultura. Aquesta llei vol garantir que l'accés a la cultura no depengui ni del codi postal, ni de la situació econòmica, ni de les condicions personals. I això vol dir necessàriament avançar cap a una accessibilitat, en tots els sentits de la paraula, plena i efectiva. Un dels punts que s'inclou és l'elaboració de plans que garanteixin l'accés als béns i serveis culturals arreu del país, tot desplegant el Codi d'Accessibilitat en els equipaments públics en la qual s'està treballant. També s'està desplegant el Codi d'Accessibilitat de Catalunya perquè l'accessibilitat deixi de ser una excepció i esdevingui també una condició estructural del sistema cultural. El Codi té l'objectiu de garantir l'autonomia, la igualtat d'oportunitats, la participació i la no discriminació a les persones amb discapacitat o amb dificultats d'interacció amb l'entorn i estableix condicions, requisits i solucions d'accessibilitat universal. La voluntat és incloure mesures que tinguin a veure amb l'edificació, els mitjans de transport, els productes, els serveis, els sistemes de comunicació, d'informació i de noves tecnologies. Però acabo una mica explicant-nos què fem des del Departament d'Igualtat i Feminisme, perquè per nosaltres parlar de cultura no pot ser no parlar de perspectiva de gènere. Les dones amb discapacitat viuen una realitat marcada per la intersecció de desigualtats. Tenen com un plus de discriminació, que sovint comporta invisibilització, n'heu parlat molt, de la manca de dones referents i que estiguin visibilitzades, menys oportunitats i més dificultats per exercir plenament els seus drets. En aquest sentit, aprofito també per informar-vos que depèn del Departament d'Igualtat i Feminisme, l'Oficina d'Igualtat de Tracte i No Discriminació, i si quan envieu un correu no us fan cas, sempre ho podeu denunciar davant de l'Oficina d'Igualtat de Tracte i No Discriminació. Per això és imprescindible que totes les polítiques, també les culturals, incorporin aquesta mirada, perquè només així podrem garantir una igualtat efectiva i real. Una cultura que inclou és una cultura que transforma, i una societat que garanteix els drets culturals per tothom és, sens dubte, una societat més igualitària, més justa i més democràtica. Moltes gràcies. Muchísimas gracias a la senyora Saray Espejo, gràcies a l'Elisabet Valenzuela, gràcies per la vostra presència avui aquí, gràcies per les vostres reflexions, farem cas de tot això que... Ja sabeu que si no ens fan cas agafen nota i treballar tots i totes per aquesta inclusió, per aquesta accessibilitat, perquè la cultura sigui per tots i totes. Aquí tenim molt talent de dones amb discapacitat, que la discapacitat no és la nostra targeta de presentació, perquè no la és, perquè aquí tenim a la Georgina, que és música, tenim a la Marta, ballarina, a la Dolors, il·lustradora, i a més, en la nostra motxilla sí que tenim aquesta discapacitat, no? Bueno, però no és nostra targeta de presentació. Així que fem aquesta societat una mica més bonica, més amable per tots i totes. I ara ja està, ja acabem. Moltes gràcies a tots i a totes per la vostra presència avui aquí. Sí? Perdó? Ah, vale, sí, és que ara farem una copa aquí fora i així, si voleu fer una pregunta o fem algun comentari, ho podem fer aquí ara. Gràcies, Dolors. Gracias a todos y a todas. Gracias a las mujeres que han hecho posible este acto, por sus intervenciones, por su trabajo, por sus aportaciones en el arte en la sociedad. Mujeres con mucho talento y con mucho arte. Gracias a todos y todas.
Sí o no? Dolors? Dolors? Sí? Pels carrers deserts, només pluja i la llum d'un fanal i un record dels anys d'aquest barri que m'ha vist passar. I els carrers tan deserts m'omplen de tot el que vaig somiar. I els carrers tan deserts m'omplen de felicitat. Començant de nou dins de l'aire d'aquesta ciutat i el so de la nit em retorna al caliu de l'edat. I els carrers tan deserts m'omplen de tot el que vaig somiar. I els carrers tan deserts m'omplen de felicitat. Me has hecho emocionar, ¿sabes?